Tornem a la plaça d'Espanya, a veure en Jaume I i tots els seus fidels coloms que cada dia li caguen a damunt. Comencem! Ens deim coses amb Joan Guasp, Aitor Pérez i Guillem Casals. Que han encontrado vida en Venus. Això és la més important per tu. Bueno, en realitat, més que vida, han trobat restes de bactèries. Bueno, però bé, bueno, és un inici, no? Sí, bueno, ja són restos d'això, no? I per tu, quina és la notícia més important que t'hagi pogut passar a tu, també? Jo, per exemple, que iba sin abrigarme y me ha pillado el día de la tormenta, que estaba muriéndome del frío en primera línea de la playa. Si eso es parecía una noticia, bueno, me ha pasado. És una gran notícia. Per menos, se li fa un reportatge de 3 pàgines en Rafa Nadal. M'han cuit el FP que he volgut. Això és una gran notícia. Quin FP? Associació i Ensenyament Sociodeportiu. Bueno, avui és l'aniversari de la meva germana i m'ha fet molta il·lusió estar amb ella i ahir vaig... Li ha regalat alguna cosa? No, ara vaig a comprar qualque cosa. Molt bé, aquesta és la notícia. M'atreuré les ueres perquè se mantenen tota l'estona. Més que l'aniversari de la seva germana ha estat... Va a comprar el regal el dia després. No, el mateix dia. Ah, avui és l'aniversari. I no, moltes felicitats per la teva germana. I esperem que li agradi el regal, que segur que sí. Quina és la notícia més important que vos ha passat a vosaltres aquesta setmana? Feia molt de temps que me volia engatar. I com està? Mos pots explicar un poc més la situació? Pues va acabar supermalament perquè estava en un puesto, va haver una braga d'unes persones. Va ser una mescla entre artes marciales mixtes i sí, un poc el baile del cangrejo, no? Per l'estat etílic en el que devien estar. Sí, no sé si anaven gats, però... Varen acabar ben repinyats. Sí. Tens tu alguna notícia així com a molt important que hagis dit, vinga, aquesta setmana m'ha passat això i per mi és vital? No, la veritat, jo tinc ganes del mateix, de pegar-me. Tu tens ganes de pegar-te? No, però és gimnàs, home. Ah, en el gimnàs, que practiques algun esport? El Muay Thai. Muay Thai? Llavors, mai me posaré en contra teva, vale. Que ho sàpigues. I quina és la notícia? Pot ser alguna que no tingui res a veure amb alcohol, pegar-se... Hòstia, no sé, ja no, és que no tenim més temes, només és... No començats a escola. Sí, és vera. Això és més, menys important que engatar-se. Jo som en Joan Tur. I jo soc Neva. Tur, ets ibisenc o de família ibisenca? Bé, la meva repadrí era de Formentera i la meva repadrina era de Sant Josep, així que estic un poc estar, però tots són nascuts a Mallorca. Ah, mira tu. És que Tur és Eivissa. Tur és Eivissa i Formentera, sobretot Formentera. Però Eivissa i Formentera són germanes, sí. Mira, jo ara, avui mateix, m'han oferit per fer una exposició sobre la dona en el segle IX i en el segle XX de Mallorca i dels voltants del migjorn i no he pogut dir que no, i serà una cosa que hauré de fer. No has pogut dir que no i jo tampoc t'hagués deixat dir que no. Molt interessant, i molt la faràs aquesta exposició. I segurament és l'Ajuntament de Santanyí, perquè tenc part de la meva família que és de Santanyí, i mira. Ja ho sabeu, cercau a Santanyí, l'Ajuntament, i cercau quan faci aquesta exposició, tothom a veure-la. I a tu, quina és la notícia més important que t'ha passat aquesta setmana? La mateixa que ell. La mateixa? La mateixa. Ha fet l'exposició. Clar, no hem pogut dir que no. No, clar. I podeu aprofundir un poc més sobre el tema o encara està molt verd? Mira, el que t'he pogut dir, l'idea original era un panell de les fotos i de veure una petita biografia. Ara, per exemple, na Matilde Escales, que va ser una compositora també al segle IX, segle XX, i troc que a aquesta gent se'ls ha de donar un reconeixement que no han tingut en el seu temps. És molt important. I de finals de novembre, principis de desembre, ja ho sabeu, Ajuntament de Santanyí, cercau allà, bon surtis pamfletos, exposició, que ja li cercareu un nom, supos. Sí, supos que serà. Sí. I esteu informats. Moltes gràcies. Pues que la Peque no ha tenido, no ha sido COVID positivo. Pues això és una supergran notícia. Sí, l'han fet la prova en l'hospital, perquè estava malita, era un compañero más de la guardia, però per suerte todo ha ido bien. És començament de la universitat. És començament de la universitat, i què estudies? Filosofia. Filosofia! Què mos pots contar del curs amb el Covid i presencial, no presencial? Com ho feis? Bé, el nostre curs ha tingut sort i feim mig presencial, mig no presencial, feim 2 dies i 2 dies, i estic bastant content per això, perquè presencial millor que res. La filosofia sempre és algo d'haver-se de pensar, dels apunts, tornar-se'ls a mirar. És més complicat o bé, com ja estem acostumats a les noves tecnologies, és com a més fàcil tot això d'estudiar mirant la pantalla de l'ordenador? És més complicat sempre perquè no tens el professor que t'expliqui les coses i no pots trobar la mateixa profunditat de el que llegeixes.
Clar, falta aquesta profunditat que no té la pantalla, que és plana. Primer de tot, de bon sou, perquè no sou d'aquí, m'heu dit. D'Alicante. Elche. Alicante i Elche. Quina és la notícia més important que vos ha passat aquesta setmana? Que per primera vegada he viajat en avió. Per primera vegada de sempre? De sempre, o sea, desde siempre. Yo nunca, mi familia no ha tenido dinero, recursos. Y bueno, tuve miedo cuando me monté, pero sí, me gustó mucho la experiencia y luego ya al final no es nada, es otro vehículo cualquiera. Pero a mí lo que me daba miedo es que cayera al agua, porque yo tengo pánico al mar. O sea, pues a buen puesto has anat a parar. Yo me imagino que el avión cae y que yo me ahogo. Eso te lo imaginas así como de normal. Por la mañana un lunes te levantas y dices... Me imagino. No, te lo juro. ¿Y se te va a noticia muy importante que esta semana? Pues yo creo que la más importante ha sido esto, en plan que estáis haciendo ahora. De, en el sentido de que, o sea, yo ya he hecho algunas apariciones, digamos así, para radio y eso, pero es la primera vez que salgo públicamente vestido así. O sea, pues eso está muy bien. Sí, o sea que creo que es pues sí, la noticia más importante de esta semana. Pues enhorabona per aquesta notícia, per l'altre, per totes i per sa vida, i moltes gràcies per sortir a Ens Deim Coses, el nostre programa. Ens Deim Coses, els dimecres a IB3 Ràdio.